Temps afegit. El futbol amateur més professional de les Terres de Ponent arriba al temps afegit de la mà de Lligues Lleida i el seu president, Josep Esparza. Doncs vinga, som-hi, tanquem, o millor dit, anem a la recta final d'aquest temps afegit de dimecres, saludant al president de Lligues Lleida, Josep Esparza, molt bones. Hola, bona tarda. Un Josep Esparza que avui ve acompanyat d'aquí, Presi. Doncs mira, venim acompanyat de Miquel Molina, responsable delegat i jugador del Golmés, dels veterans de Golmés, i també d'en Santiago Martínez, el responsable, jugador i delegat també dels veterans del Picat. Bona tarda als dos. Bona tarda. Buenas tardes. Bona tarda, Miquel, Santi. Ja hem petat una mica la xerrada abans, ja us hem dit que es tracta de conèixer una miqueta aquests dos equips de telègrafs. Abans, deixeu-me anar pel present perquè ho sentia, parava l'orella quan estàvem a fora esperant per entrar. I els dos han dit, déu-n'hi-do com està aquesta segona, enguany. Sí, no, és que volíem portar, no?, perquè falten dos jornades perquè s'acabi la fase regular, després hi haurà el play-off, i la veritat és que està emocionantíssima aquesta segona categoria de telègrafs, i volíem portar a convidats perquè ens parléssim una miqueta de la igualtat que hi ha hagut aquest any amb aquesta lliga, que sí que aquestes últimes jornades, tant el Bellbus com el Almacelles, han marxat una mica, però està feia dues jornades. Del primer al setè em sembla que havia una distància d'un partit. Amb un partit et ficaves quasi a baix i amb un partit et ficaves quasi líder. Escolta'm, començo pel Miquel, després també li preguntaré al Santi, sempre que ve algun equip que encara no havíem tingut als estudis, els demano que ens faci una miqueta una radiografia, perquè sempre dic que els telègrafs importen els exfutbolistes, importen també aquests jugadors de més o menys edat. El Golmés, com tenim aquesta plantilla? Hi ha molts ex, hi ha exjugadors de futbol, o teniu fins i tot algú que, mira, ha començat a jugar a futbol ara amb els telègrafs? Bé, no, hi ha algun que ha començat a jugar a futbol i es nota una mica, però la majoria som tots exfutbolistes, però de categories de regional. Uh-huh. I la majoria estem amb aquest impàs. En el cas de l'Alpicat entenc que també, Santi. Sí, lo mismo. Al final aquí hay... Es una asociación que empezó siendo padres de jugadores de la escuela. Uh-huh. Algunos hemos jugado al fútbol y otros no. Explica'm com esteu vivint aquesta igualtat, que ara ho dèieu, a més també igualtat entre el Golmés i el Picat, perquè he xafardejat ara la classificació i esteu a un punt els dos. Com està en aquesta temporada, Miquel, el Golmés? No sé si contents i si forma part d'aquest top 8 us sembla ja suficient i us compensa amb el que volíeu fer abans de que comença la temporada? Aquesta era la idea, perquè nosaltres novembre i desembre vam tindre algunes baixes i veiem que l'important era classificar-nos pel play-off, perquè és la idea d'aquest any, no? Però, clar, que sigui tan competida, la veritat és que ens agrada molt, perquè els partits se decideixen o a l'últim minut o molt justos, i sempre hi ha aquell puntet de que dius, bueno, una mica més, el pots guanyar, el pots perdre, empates, i això et dona aquell plus, perquè... Ho parlem aquí, no?, que el Santit mirava amb mala cara, perquè els dos gols de la victòria del gol més a l'Alpicat els va marcar el Miquel. Sí. No, i una dada curiosa, perquè amb aquesta edat, jo tinc 41 anys, i la veritat, he jugat tota la vida a futbol, i el moment aquell és que pensa tot l'equip abraçat amb categoria de veterans, que semblava que fóssim nens tots allà, que van abraçar, que em van mig lesionar allà abraçant-me, i clar, era com allò, com la final de la Champions, i total era un partit al Picat Golmés de veterans, i era l'alegria que va suposar aquell gol. Tots vam sortir amb endorfines allí superrenovades. Però és que això és, és que això és la gasolina que ens dona per continuar i per estar cada diumenge. I la història és molt maca, perquè en certa manera jo havia jugat la primera part, perquè jugo els minuts que puc, perquè tinc el genoll destrossat, la veritat sigui dita, i vaig demanar el canvi, i a l'últim 10 minuts he dit a l'entrenador, va, si surto, ho empato, això. Diu, va, sempre dius el mateix, que tens de sortir, tinc aquí tota la pólvora i ara vols sortir tu. Dic, fes-me cas, me canvie, foto el gol, diu, mira-te el cabró. I després, la segona jugada, marco el segon. Però no sabia on fotre's, de dir, ara sempre jugarà els últims 10 minuts. Per al·lusions, no? Per al·lusions. Santi, explica'ns una miqueta també vosaltres, perquè també esteu immersos en aquest top 8. Contents de com estaran la temporada o què? Sí, porque nosotros somos el primer año que jugamos. Llevamos 15 años de asociación de veteranos. Y lo hemos intentado muchos años jugar, pero no había nunca consenso de sacar gente suficiente para jugarlo. Y este año, pues mira, salió. Hemos empezado, hemos estado líderes incluso alguna jornada, que no lo esperábamos,
Y para nosotros, bueno, está siendo una temporada muy chula. No pensábamos ganar tantos partidos. ¿Com funciona el playoff, Presi? Primer vuitè, segon setè, és l'ordre aquest, eh? Així és. Donant-li preferència a l'equip de, que ha quedat més a dalt de la classificació pel tema camp. La primera ronda, que serien els quarts de final, i després semifinals, això sí que ja és a doble partit. Sí que el primer partit a casa del classificat amb pitjor número, vale. I la tornada de la semifinal, l'equip més a dalt de la classificació. I quants pugen a... Dos, els finalistes. Es va per l'ascens o no es va bueno, per l'ascens? És que la segona és molt xula. O sigui, en certa manera, si perdem bé i si guanyem, pues estarem contents. És això el que passa. Però ens ho estem passant molt bé aquest any. És el que diem, aquesta igualtat, a vegades la primera no hi és. És que part, és el que diem, mira, l'Alpicat que s'ha apuntat en guany és que és un equip majíssim, i pot jugar, s'hi pot parlar, es pot debatre mentre estàvem allà parlant, vull dir, supermajos, vull dir, dona bo, fer aquests partits dona bo, perquè és que és això, vas a passar el diumenge al matí, intentes no fer-te mal, perquè només faltaria que et fessis mal, i a disfrutar, i com qui diu, una mica a fer amics i a disfrutar del futbol, que és el que amb aquestes edats hem de fer. No hi ha cap Messi, ja, vull dir, no hi ha cap que... Ja no m'ha arribat a temps, arribar a la primera divisió. Ja no m'ha arribat a temps, ja. No. M'ha agradat el que comentava Santi, de que, clar, us trobeu amb el tema de... Sí que teníeu un grupet, però tampoc no era un grupet com per encarar una temporada, diumenge al matí a primeres hores, gener, febrer, desembre, es fan una mica de mandra per així dir-ho. Entenc que també una de les coses importants dels equips és, primer, que els que tingueu tinguin compromís, i després tenir aquest número ampli de jugadors, perquè segur que hi ha alguna baixa o altra. Sí, sí, és que la Liga de Veteranos cada domingo tiene alguna baja, un golpe o una... Es así. Entonces, nosotros tenemos 29 fichas, creo, claro. Y estamos llegando justitos. Es complicado. Bueno, es normal, ¿no? Es eso, llegamos a una edad que ya no calentamos tan bien, ya simplemente vamos a jugar el partidito y bueno, pues... Yo tengo que recordar que nosotros somos un equipo viejo. tenemos una edad ya. O sea, yo creo que somos de los más viejos de la categoría. Veig que estic xafardejant, mentre aneu parlant tres gols, del Santi aquesta temporada, també aniré a mirar el Miquel. El Miquel dos és un partit. Dos ja estic segur. Quatre, estic amb ell. Hi ha molta rivalitat entre jo i el Santi, ja ho veus. Escolteu-me, i ara us demano sinceritat i, evidentment, ja veieu quin és el tarannà d'aquesta xerrada, però... Hi ha algun equip que digueu, ostres, aquest és l'equip candidat a pujar? O realment, tot i que ara ja s'està separant una miqueta tot plegat, d'aquests vuit pot pujar qualsevol, que em respongui qui vulgui dels dos? Jo, per a mi, l'equip en el que jo m'he sentit dir, no llego a ningú balón, no llego a ningú balón antes que el contrari, aunque lo tenga delante, és el gol més. Para mí es el que hemos dicho, no tenía, aun llegando el segundo partido al minuto 90 ganando 2-1 y perdimos, yo creo que no teníamos opción ninguno de los dos partidos. O sea, llegamos, bueno, porque el fútbol es así y tuvimos un momento bueno y metimos dos goles, pero es el único con el que yo no llego a los balones antes que el contrario, nunca. Miquel, jo l'Alpicat me va agradar molt perquè és el que dic, competien tota l'estona, tot i que digui lo de l'edat. A mi precisament m'agrada més perquè potser estic més amb la franja d'edat d'en vells que amb la del meu equip, així de clar. Vull dir, jo tinc 41 anys i la majoria tenen 35, 36, i vaig veure que l'equip de... Me mola, me mola l'equip del Picat, és aquest bon rotllo. Després, el dia que vam anar allà a jugar a casa, pues, feien l'esmorzaret, ja ho veus. Són un grup d'amics, que això és xulo, nosaltres també, però vull dir que l'Alpicat pot optar a guanyar la Lliga, per això s'ha col·locat primer i el play-off el pot guanyar. Vull dir que molt bé. I, per altra banda, l'Almacelles no hi hem jugat perquè aquell dia no teníem jugadors. I m'han dit que molt bé, i ja havíem jugat altres temporades, i sé que tenen algun davanter que la veritat és que ha jugat a categories més altes i es nota. I, bueno, lo Linyola, si són tots també... És que dels vuit equips, és que pot guanyar qualsevol, és lo bonic. Dels vuit equips, potser els que han quedat més despenjats són els altres dos... Que estan són els Soses i el Palau d'Anglosa, si no vaig malament. Però que ens va guanyar el Palau, vull dir que tampoc... Sí, no, dels vuit equips pot ser qualsevol, eh? Però cap dels dos ha dit el Balaguer, Presi. Eh? Cap dels dos ha dit el Balaguer. És que el Balaguer aquest any tampoc ha fet... Aquest any sí que té bon equipet, eh? L'any passat sí que va patir una miqueta més, de la segona me'n recordo. El Balaguer és molt bon equip. Però aquest any sí que té ben equipet, eh? És que ell, com a balaguerí, sempre ha de sortir la pelota. Jo treballo a Balaguer i l'any passat vam guanyar amb 9 jugadors allà a Balaguer, però...
però és que el Balaguer té molt bon equip. Té un jugador que ha jugat a segona B i que es marca la diferència al mig del camp. Vull dir, té 51 anys, però... Escolta, el Tenorio... I el Juanjo, no? Ara t'anava a dir. És el Juanjo el que marca la diferència. I, a davant, el Balaguer és candidat a guanyar perfectament. I en cas de... Us faig ja un exercici, veieu que ara jo estic fent preguntes de periodista ja, com si aquí tingués a l'Àngel Viadero i algun jugador de Lleida, però primer vaig per tu, Presi. Qui puja, juga primera ja la temporada vinent, entenc, no? Perquè els play-offs més o menys ja coincideixen amb el final. Exercici d'imaginar-nos que l'any que ve es puja. O el Golmés o l'Alpicat, començo per tu, Miquel. S'ha de canviar molt la plantilla per competir a primera o no? Igual jo. No sé si hi ha molta diferència entre primera i segona. No sé si ara t'hi preguntaré, Josep. No, també ja hem estat molts anys a primera i la veritat és que hi ha diferència sí i no. No ho sé, no sabria què dir-te. Vull dir, sí. És el que et dic, que a vegades a primera hi ha una mica més de diferència perquè potser els equips de dalt hi ha distància amb els equips de baix. És que et dic, la segona mole. A mi em mole la segona. Vull dir, pujar, vale, però la segona mole. Santi, s'ha de canviar molt o no? Nosotros no. Nosotros somos los que somos y moriremos. Y moriremos con las botas puestas. Y moriremos como Asociación Esportiva Veterana del Picat con lo que tengamos. Canvia, evidentment, la segona. Jo sóc d'aquests, eh? Jo també, on estem nosaltres, jo m'estic passant... No em pilluguis d'allí. Però es nota molt, perquè jo, per exemple, m'ho estic dient de memòria, però sé que l'Atlètic Segre té un bon equip a primera, que hi ha equipets... Borleta, Borges, Atlètic Segre, Binèfar, Fraga... Són equips que realment són potents, sí. El que passa que sí que és cert que després també equips com el Col·legi, que va ser recent ascendit, equips com l'Artese de Lleida, que ja fa 3-4 anys que no baixa i sempre aguanta. Bueno, són equips que estan donant guerra. Sí que igual al final hi ha aquesta separació, sobretot ja aquests 2-3 últims anys entre Bordeta, Atlètic Segre i Borges Blanques. Després allí el Binèfar que intenta entrar, el Fraga que intenta entrar. Bueno, hi ha l'Alcolegi Artesa que també estan allí. Però realment igual es nota aquesta diferència amb aquests 3-4. Però tot el demés, si els fiquéssim també a segona, estaríem allí molt igualat. No? I això és el que realment fa divertit la competició. Sempre acabo amb una pregunta, començo ara pel Santi, el per què un diumenge a les 5 del matí me desperto per anar a jugar a futbol a les 6 del matí a 45 minuts amb cotxe. Quina resposta hi ha? No lo sé. Sí, te digo la verdad, no lo sé. Yo soy un enfermo del fútbol. Hago de presidente de la escuela de fútbol, hago de jugador de los veteranos, hago de vicepresidente del club Atlético Alpicat. Me gusta y ya tengo muchos años. La pena es que tengo muchos años ya para jugar. Y si a més li afegeixes que tens mal al genoll i que no sé què, no sé quantos, per què? És la passió que desperta. És el que dic. Jo, la meva dona ho sap, perquè hi va vindre ella al traumatòleg i vam anar precisament a l'únic traumatòleg que realment me diu que encara puc jugar a futbol. Els altres traumatòlegs que he dit me diuen que he de deixar el futbol. Llavors, en certa manera, doncs vaig amb aquest. I va vindre la dona i llavors diu, pues hoy te iba a decir que tenies que dejar el futbol. Dic, qué cabrón. No toque ara. Però és això, és la passió. Els diumenges al matí és aquest el tema. És que al final és la sinrazón. És la sinrazón la que ens porta a això, no? A que un grup d'amics de quasi 30, i el més igual amics de 25-26, es reuneixin i diguin, anem a tirar això cap endavant, anem a jugar quasi cada diumenge, anem a portar el nostre, anem a fer la cerveseta després i el vermut, i això és la sinrazón. Això és el poc sentit comú que tenim pel tema del futbol. I nos enfadamos en el campo como si estuviéramos jugando la final de la Champions, luego nos damos la mano, echamos una cerveza i ja està, però és que sense això no podríem tindre aquesta competició. Sí, sí. I aquesta és la màgia que també té Lligues Lleida i, evidentment, i en particular aquestes dues divisions dels Tres. Miquel, Santi, ja és casa vostra. Quan pugeu a primera, us torno a tenir aquí als estudis. A veure com van els play-offs i a veure qui tindrem els estudis. Sí, sí. Pues, i si no pugem, no. I si no pugeu, també us tindrem els estudis a finals de temporada. Tracte fet. Presi, fins d'aquí dues setmanes. Moltíssimes gràcies. Adéu-siau. Moltes gràcies. Estàs escoltant El Temps Afegit a UAU Lleida Ràdio amb Sergi Guiu.